4, Manresa, dia 7. És una via 3 regional amb destinació a Port de Gracias.
Thank you.
informació en rodaliesdecatalunya.cat, renfe.com, apps, telèfon 941 0041 o a les estacions. Rodalies informa. Estacionado en vía 1, Regional Express, con destino Lleida. Tiene parada en todas las estaciones, excepto la per obres de millora de la infraestructura que s'executa a dit des del 26 d'agost.